cultivar herbes aromàtiques. Gaudir d'un minijardí d'aromàtiques a casa és una delícia. Només cal tocar les fulles per a sentir la seva fragància. Però a més, les tindreu a l'abast de la mà fresquíssimes per afegir-les al menjar, per a perfumar un mojito o per a preparar una infusió digestiva o una tisana. Les herbes culinàries i medicinals porten segles aportant-nos el seu tresor d'olis essencials rics en principis actius, entre d'altres propietats beneficioses per a la salut. Els minijardins d'herbes aromàtiques són molt fàcils de cultivar. Només cal una col·lecció de testos a la finestra de la cuina o en un racó de la terrassa, o fins i tot un petit jardí vertical. Al centre de jardineria trobareu herbes aromàtiques en petits testos a punt per a plantar. Res més aromàtic que l'herba sana i la menta. L'ingredient clau dels mojitos també és perfecte per a refrescar una macedònia de fruites o un bol de pinya acabada de tallar. L'herba sana i la menta prefereixen un lloc on només rebin el sol del matí. Planteu-les en un test individual per a contenir-ne l'expansió. Què podem dir de la dolça alfàbrega? El millor complement per al tomàquet madur, imprescindible en la salsa pesto. Sabíeu que hi ha nombroses varietats d'alfàbrega? De fulles petites, amples, porpres, amb aroma de canyella, de llimona, de regadècia. Un minijardí d'aromàtiques ha d'incloure l'indispensable julivert. Aquesta herba tan habitual a la nostra cuina és extraordinàriament rica en vitamina K i C, betacarotè i ferro. El coriandre és una de les herbes més utilitzades a la cuina del sud-est asiàtic, gran part d'Amèrica Llatina i Orient Mitjà. Les seves fulles recorden les del julivert, però la seva aroma és totalment diferent. També es consumeixen les seves llavors seques i triturades. La melissa, tarongina o herba llimonera es reconeix per la forta aroma cítrica. Les seves tisanes ajuden a combatre l'estrès, a calmar els nervis i l'ansietat i a conciliar el son. També s'utilitza a la cuina amb begudes i amb macedònies de fruita. Les aromàtiques fulles de l'orenga, fresques i sobretot seques, no poden faltar a les pizzas i són l'amaniment perfecte del tomàquet. Però a més, aporten una gran riquesa medicinal. Hi ha moltes varietats d'orenga, fins i tot amb notes cítriques. Les fulles seques de l'aromàtica farigola, tan utilitzades a la cuina mediterrània, no només són un condiment. També serveixen per a preparar infusions que ajuden a relaxar-se i a conciliar el son, a combatre els espasmes i a estimular la gana. La farigola de llimona fa olor de cítric. Comproveu-ho. Una sola fulla fresca de sàlvia serveix per a aromatitzar tot un plat, com a la cuina italiana. A més, és especialment bonica pel seu fullatge afelpat gris, fins i tot porpra, i les espigues de flors violetes. A més d'una planta condimentària, el romaní és un bonic arbust. Les seves varietats rastreres llueixen un preciós efecte penjant. Fresques o seques, les seves fulles aporten una incomparable aroma als menjars, postres, olis i vinagres. Les petites flors també són comestibles. Per a crear un minijardí d'aromàtiques, busqueu un test gros que sigui més ample que profund. Poseu-hi una capa de drenatge al fons i cobriu-la amb una mica de substrat universal o especial per a aromàtiques. Traieu les aromàtiques dels testos i distribuïu-les. Convé que la menta i l'herba sana romanguin dins dels testos d'origen per a contenir els rizomes i assegurar-nos un substrat més humit, ja que caldrà regar-les amb freqüència. Ompliu els forats amb més substrat i regueu-lo perquè quedi ben adherit als pans de terra. Col·loqueu el minijardí en un lloc solellós. Regueu-lo un parell de vegades a la setmana, a l'estiu, moderadament. El substrat ha d'estar humit, però no en excés. Hi ha adobs específics per a plantes aromàtiques que potencien el seu sabor i aroma i afavoreixen un creixement sa i fort. Si detecteu una plaga o fong, no apliqueu fitosanitaris. Talleu la branca o la fulla afectada. Quan vulgueu afegir herbes fresques al menjar, talleu l'extrem de les tiges amb els dits o amb una tisora de poda petita. Les herbes que es consumeixen seques es recol·lecten generalment abans de la floració.
Les branquetes es renten bé, s'estenen sobre el paper absorbent i es lliguen pels extrems per a deixar-les assecar a l'aire en un lloc airejat, fresc i fora del sol directe.